Hola, sóc en Joan Marc Guillamont i aquesta és l'animació que he fet per la PAC 5 de l'assignatura d'animació a la UOC. L'animació comença amb l'escena en negre, llavors el sol apareix i il·lumina l'escena, al mateix temps que els núvols també apareixen i el mar s'alça. Just abans de finalitzar l'alçament del mar apareixen també 3 illes petites. Aquí les veiem. Un cop acaba aquesta seqüència, apareix lliscant a tota velocitat l'illa gran. Per aquí apareix. Que a l'arribar al centre frena de cop, cosa que provoca que els arbres surtin disparats i es plantin. Veiem aquí que ve estirada, frena de cop, els arbres surten i es planten. Quan es planten es pot veure com tenen un petit moviment de tremolor i un cop plantats apareixen les tendes, que al caure fan que els arbres saltin com a reacció. Amb les tendes plantades acaba aquesta segona seqüència. Durant aquesta seqüència el sol ha anat seguint un moviment a poc, podeu comprovar si tirem una mica enrere, i els núvols també, en tota la seqüència. A més, el mar ha anat fent petits moviments per simular l'aigua. Al finalitzar la segona seqüència, apareix el logo i un cop apareix, el sol accelera i se'ns en va a la pantalla, se'ns en va la llum i es queda el logo sol. Durant el curt es poden veure diferents principis bàsics de l'animació. En podem enumerar 5, que serien els següents. Primer tenim l'arc, que s'escriu quan el sol apareix, fa el moviment, llavors a poc va seguint un arc, tot i que no es vegi gaire, però està seguint l'arc i finalment se'n va. Aquí. Si seleccionem el sol, podem veure ben bé aquest moviment, doncs com té l'arc en tota l'estona. Va fent aquest arc i d'entrada i de sortida. El segon principi és el d'estirar i encongir. Quan es veu l'illa gran arriba amb velocitat, és a dir, estirada, i quan frena dràsticament s'encongeix també d'una manera exagerada. Veiem aquí l'illa com apareix. Aquí veiem que apareix molt estirada, està ocupant tota la pantalla ara mateix. I un cop frena s'encongeix molt, es torna inclús més alta i torna a la seva mida original. Veiem que és més petita ara que quan venia estirada. Llavors, un altre principi d'animació bàsic que tenim és el d'anticipació. Quan el sol marxa, just abans, uns frames abans, es veu com atura el moviment constant que porta, lent, i anticipa l'accelerada que vindrà després, que ho podem veure aquí, just aquí. Ve a poc, amb la seva rotació, hi ha una rotació que s'aplica també durant tot el moviment, molt lenta, però hi ha una rotació. Llavors, just quan arriba aquí al punt que està a punt de sortir un altre cop disparat, s'atura i s'atura una mica i després fa l'accelerada. Seria com aquesta anticipació. Llavors, el quart principi que veiem és l'acció secundària. Es pot veure quan els arbres tremolen durant el procés de plantació. L'acció principal és que els arbres estan sent plantats i el tremolor es produeix quan suposadament el tronc endinsa més a la terra de l'illa, que quedin ben plantats. Aquí el veiem, en el procés, i llavors queden plantats. Llavors el cinquè és l'acció continuada, seguint amb els arbres, que és que quan les tendes cauen del cel, aquestes fan saltar els arbres. Pim, pim i pim. Tenim aquests salts. Llavors, fins ara tot han estat animacions relativament senzilles, sí que hi ha alguns principis que hem aplicat que ara els explicarem i això, en quant a l'animació d'After Effects, enumerarem algunes coses que hem fet que li donen aquesta vida a l'animació. Per una banda, hem agafat el reflexe de les illes, això ha estat un tema de comunitat nostra. Per animar les illes el que hem fet és agafar el reflexe i des d'aquí hem afegit un pare a cada una de les illes que hi ha. Ens hem trobat amb un problema, que és que el reflexe de les illes, quan treballàvem amb l'opacitat de l'illa, no se'ns traspassava aquesta propietat. Llavors hem vist que l'opacitat va a banda i l'hem hagut de
ajuntar manualment. Aquí podeu veure que està aquí en vermell perquè s'ha ajuntat manualment, no? S'ha linkat la propietat d'opacitat de cada una dels reflexes i s'ha portat a la propietat d'opacitat de cada una de les illes. Això per una banda que ens hem trobat i ho hem hagut de fer. Llavors, una de les tècniques que hem fet servir és el Easy Ease In. Aquesta s'aplica als núvols i al sol en el seu moviment. Aquí ho veurem, si anem a buscar el sol, per exemple. Aquí veiem doncs, que hi ha l'Easy Ease In, aquest, aquí aplicat. Aquest moviment fa que a l'arribar a cada un dels punts, l'aturada que fa per després començar a anar més lent, no? Perquè al principi va a una velocitat, llavors va més lent, doncs l'aturada que fa entre aquests dos punts sigui molt més natural i no tan brusca. I aquí igual, porten a velocitat, llavors l'aturem perquè volem fer l'anticipació aquesta, llavors va més ràpid, doncs amb l'Easy Ease In ens ho fa més fàcil. Què més hem aplicat? Bueno, això també ho hem aplicat als núvols. Si anem aquí a aquest núvol, per exemple, doncs aquí veiem que també està aplicat, bàsicament perquè els moviments quedin una mica més macos. I a la muntanya també, quan fa la frenada, si venim aquí a la muntanya, quan fa la frenada, doncs sí, veiem aquí com s'aplica l'Easy Ease aquest, l'Easy In, perquè quedés una mica millor, si no quedava molt brusc cada escena de la transformació d'escala, que ara molt llarg, ara molt, i la transició entre una i l'altra no es veia molt natural. Llavors, una altra tècnica que hem fet servir és la de generar expressions amb la funció wiggle i aplicar-la als núvols i al mar. Això és una tècnica, és una mica avançada, però mira, aquí la tenim tant aplicat tant a escala com a rotació. Aquí simplement apretem Alt, fem clic aquí i se'ns obre aquest panell al qual podem escriure la funció que vulguem i hem trobat la funció wiggle, que és que és molt senzilla. Tu aquí li dius la cadència en la que vols que s'apliqui aquest wiggle, que és com un tremolor, i l'amplitud d'aquest moviment. Per l'escala hem fet 1/4, això el que fa és que estira tot el riu una mica, llavors les peces blanques del mar o el riu es veuen una mica més. I per rotació hem fet amb cadència 1 i amb amplitud 1, que tiri una mica amunt i avall, i així fa un efecte d'aigua, no? Si es veu una mica, aquí es veu una mica, es veu com l'aigua, blup, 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 blup. És una cosa molt senzilla. També ho hem aplicat als núvols, si ens fixem els núvols, aquest mateix, aquí a escala tenim un wiggle, una mica més de cadència i d'amplitud perquè es vegi. No és una cosa tan petita, no es veia, però aquí veiem com van fent una mica gran, una mica més petit, queda prou curiós. Llavors un altre detall que hem fet, per exemple, és que a la caiguda de les cases no m'agradava gaire com quedava, de les cases de les tendes. Llavors, per arreglar això, aquí veiem les tendes, queien molt de cop i feien una frenada molt de cop. Llavors no m'acabava d'agradar. Llavors el que hem fet és hem aplicat el Easy Ease aquest amb l'F9 igual, i llavors hem anat al Graph Editor i seleccionant la position, que és la transformació que ens interessava, hem triat el punt final, que és el que volíem que quedés una mica millor, i hem vingut aquí i li hem donat a Auto Bezier. Hem convertit el frame aquest en Auto Bezier i això ho hem fet per tots. I d'aquesta manera ens ha quedat una mica millor la caiguda, no tan brusca. I ha quedat així. Tim. D'altra manera quedava molt brusc i així hem cregut que quedava millor. I fins aquí l'explicació de tots els principis bàsics d'animació que s'han aplicat i alguns efectes que hem fet servir així una mica més curiosos. Sí, també per últim acaba que hem aplicat blur a tots els moviments perquè quedés una mica millor.
també.